Dos de les preguntes que es plantegen sobre la remunicipació de l'aigua i la plaça Antonio López són preguntes que no les fa el govern, sinó que les fan iniciatives, que les fan entitats de, eh, de la ciutat l'anunci del vot contrari de la CUP, que no es pot entendre perquè, bueno, perquè no es pot entendre no, que la CUP que justament el que diu és que, està, eh, que és defensora del que plantejan els, moviments populars quan és una iniciativa d'una entitat la que ho planteja, acabi fent-li el lloc a Agbar, em sembla que és bastant incomprensible tenim una multinacional que està intentant per tots els mitjans possibles que no es consulti, no? està atacant la democràcia eh, municipal i la CUP amb un argument que jo considero que és partidista, que és com critica el, el govern, està posant-se al costat d'aquesta multinacional.